Crec que aquesta imatge d'aquí defineix el que jo vaig veure ahir a la manifestació. Mama, no estic a classe, però estic fent història. L'altre dia, veient el Més 324, el programa del Grasset, i de nou vaig veure escenes de contenidors cremats, nois tirant ampolles als Mossos, barricades, i volia trobar una explicació a tot plegat. I el Manuel Delgado, crec que va dir una frase que és genial, simplement genial, i ens situa en una realitat que ens ofusquem a no veure i acceptar, però és que és així. El Manel va dir: jo penso que en aquests moments el votar no serveix per res. Alerta amb aquesta frase, perquè si ho analitzes bé, en el seu sentit més ampli, té molt de sentit, però molt de sentit. Tots recordem fa anys que el poble grec va dir que no volia pagar el deute. La campanya del Tsipras i del Varoufakis va guanyar. I això volia dir no acceptar les exigències que marcava la Unió Europea. Però què va passar? Que tot i que la gent va votar i va expressar la seva voluntat, finalment el Tsipras no va fer cas. Va fer cas i va fer plegar el Varoufakis. Els anglesos, per exemple, també van votar i van dir que volien el Brexit, però ja veurem si finalment el fan o no. Tot apunta que sí, certament, però potser encara es trauran de la màniga un segon referèndum. I els escocesos van votar i van dir no a la independència. Però clar, els anglesos no han complert res del que havien promès. I ara, com que a més tot apunta o sembla que marxaran, demanen ells un nou referèndum. I segur que podem trobar molts més exemples on la gent vota i no serveix absolutament per res, perquè els que manen fan exactament el que volen. En el cas de Catalunya, votem un estatut, el Tribunal Constitucional el tomba, votem una consulta, l'Estat no fot ni cas, votem un referèndum, hòsties i més hòsties, però res de res, votem unes eleccions que no eren legítimes, les del 21 de desembre, i el president del Parlament hauria d'haver investit el president Puigdemont, però tampoc, res de res. I els diputats tampoc ho poden ser perquè estan a la presó o a l'exili. Votem en unes eleccions europees, 2 milions de vots, que Europa es passa absolutament pel forro. Votem unes espanyoles i els diputats tampoc ho podien ser. Per tant, a veure, serveix d'alguna cosa votar? No, no serveix de res. Igual que tenir o no la raó, tampoc serveix de res en aquests moments. La gent que ja tenim una edat, pensem que sí, que tot això serveix i que sortir a manifestacions, fer performance i fer sentir la nostra veu i que Europa ens miri, doncs serveix per alguna cosa, però quants anys portem així? Quants anys portem així? Llavors ve la sentència, i això jo crec que ho canvia tot. Els acusen de sedició. Diuen que van intentar i que la seva intenció no era fer la independència, sinó pressionar per una negociació. És a dir, jutgen intencions. I ho fan inventant-se una violència, quan sempre les manifestacions han estat modèliques. Ara, a partir d'aquesta sentència, qualsevol manifestació multitudinària pot ser tillada i interpretada com sedició. Tot el que no agradi a l'Estat pot ser categoritzat com sedició. I aquesta sentència crea jurisprudència, que no només afectarà a mobilitzacions de gent independentista, no, sinó que afectarà a la gent dels desnonaments, als iaioflautes, potser els taxistes d'aquí un temps. I aquesta conclusió és la que han arribat molts joves. Jo em preguntava fa temps, i li vaig preguntar a un jove, on són els joves? Perquè a les reunions o actes de l'assemblea o la mitjana d'edat és certament elevada. On està la gent jove? I un d'ells em va dir, quan haguem de ser-hi, hi serem, no pateixis. Ara veiem on són. Segur que hi ha molts infiltrats també, però és que a aquests joves els li bull la sang, Perquè què els hi han dit als joves durant tants anys? Democràcia, pacifisme, seguiu les normes, el camí correcte, voteu. Els hi hem inculcat uns valors ètics de, seny i cap. I quin ha estat el resultat? Una sentència duríssima, una repressió ferotge, mentides i més mentides, titllant de violent un moviment absolutament pacífic. I a sobre se'n riuen a la cara. Clar, i nosaltres aquí votem els partits polítics, els independentistes, i són incapaços d'anar plegats per un sol objectiu,
perquè ens parlen ara d'autonomia, d'esperar anys, i clar, la cosa veiem que s'enquista i al final es pot diluir. La confiança en els polítics, jo crec que pels joves és gairebé nul·la. Clar, quan seguim el camí correcte i no s'aconsegueix res, ells que són joves i se senten decebuts, frustrats, perquè en certa manera els grans pensen que els hem enganyat. Els hem dit sempre que les coses s'aconseguien així, d'aquesta manera. I passa el temps i veuen que no és veritat. I els joves, clar, no tenen paciència. No tenen paciència. Hi ha joves que ens han deixat fer, a mi m'ho han dit, molt bé, feu, no crec que aconseguiu res, però us donem un temps i aneu provant a la vostra manera. La sentència és el nostre fracàs. El nostre fracàs de no entendre com és Espanya. Els joves ens veuen com fracassats. Molts ens diuen, veus, és que ja et vaig dir fa temps que el que estàveu fent no servia per res. Vosaltres ara ja ho heu provat, a la vostra manera, i no us n'heu sortit. La sentència per nosaltres és el punt i final, i ara ens toca als joves, a nosaltres. Els grans tenim molts una família, la feina, podem esperar, en certa manera. Podem tenir paciència, cada cop menys, és veritat, però la mentalitat d'una persona gran amb responsabilitats és molt diferent a la de la gent jove. Els joves ara, què veuen? Veuen perillar el seu futur, veuen que els seus drets, la possibilitat de treballar, i clar, com que no tenen res a perdre, doncs cremem-ho tot, és que a mi és igual. Si callo ara, perdré la batalla, com diu una cançó. No volen la independència d'aquí uns anys, la volen ara, ara. Els joves són impacients i la paciència amb ells se'ls ha acabat. La seva frustració de veure com fent bé les coses no s'aconseguia, no s'aconsegueix l'objectiu, fan que de Jekyll passin a Mr. Hyde. I el Joanet, que és tan bon estudiant, tan bon nano, i que és exemplar, diu a la merda, i se'n va descarregar la seva adrenalina perquè està enrabiat, està molt enrabiat. I què ha vist? Ha vist que a Hong Kong allò funciona, que els armilles grogues funciona i que els taxistes també ha funcionat. Es pregunta, de què serveix la justícia? De què serveix votar? De què serveix la democràcia? I de què serveix Europa? Aquesta és la conclusió que arriben els joves i que nosaltres no volem acceptar perquè no volem acceptar aquesta crua realitat. Però Espanya mai s'asseurà a negociar, mai. Només quan Europa li digui, ei, seu, o quan l'economia catalana estigui tan fotuda i tan enfonsada i que, per tant, ells també estiguin enfonsats. Volem creure que hi haurà diàleg, si ens queixem i protestem i ens manifestem, però ja hem vist que no. Encara que vulguem seguir pensant que sí, Espanya no s'asseurà a negociar fins que el fet de negociar els suposi un cost inferior que no asseure's. Posem-nos al cap, això. Posem-nos al cap. Jo veig les escenes de Barcelona cremant, és que no m'agrada gens, no ho faria jo. Però després veig com un grup de nazis baixen a caçar indepes i com comencen a agredir terriblement a un nano al terra i penso, coi, això és violència. I on estan els Mossos? On són els Mossos? O la Policia Nacional? Si aquests són violents i tothom ho sap, com pot ser que no hi hagi cap mosso que estigui fent un seguiment i que els estigui controlant? És que només controlen els indepes. Clar, veus manifestacions també a Madrid, amb Policia Nacional, corrent, però com bojos darrere d'uns manifestants que s'estan manifestant a favor dels catalans i els piquen amb una brutalitat bestial. I després veus grups d'ultradreta caminant tranquil·lament i els policies allà dalt sense fer res. A Madrid, sense ningú que els controli. Llavors, clar, arribes a una conclusió que dius, a veure, el que passa és que amb els violents de veritat, la policia, els Mossos no s'atreveixen. En els grups que realment són violents, la policia fuig perquè saben que són un perill i no s'enfronten, perquè els tenen por. Contra qui carrega la policia o els Mossos? Contra la gent pacífica. En un aeroport, per exemple, en un aeroport contra els joves que els increpen o els hi tiren ampolles, contra el que podríem dir els aficionats. La policia, els Mossos saben que carregant contra els aficionats, doncs no hi ha perill. En canvi, contra els grups organitzats i extremadament violents i nazis i feixistes, ni s'acosten. I aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. Estem mirant la definició de violència. I he trobat que hi ha diferents definicions i diferents conceptes de violència. Hi ha la violència proactiva i la reactiva. La reactiva figura com una justificació ètica de la violència, com la legítima defensa i el dret de resistència contra l'opressió. I afegeix que els graus de violència i l'interpretació d'aquesta és totalment subjectiu.
Atenció a aquest concepte de legítima defensa i resistència a l'opressió, ja que certament és el moment que estem vivint en aquests moments. Perquè les últimes actuacions que he vist en vídeo de nois sols passejant, una amb una estelada sense fer res, trobar un carreró, Mossos o policia, no sé què era, i el noi dir alguna cosa i de sobte començar a pagar-lo indiscriminadament. Això no respon a la legítima defensa, sinó a la violència proactiva. Per això demano a la gent jove, sobretot als joves, a tothom, no? Però sobretot als joves, que no aneu sols pels carrers. No aneu sols pels carrers, sempre aneu en grups de 7 o 8 persones, perquè van a per vosaltres. Tant si són infiltrats com d'extrema dreta com la secreta, van a per vosaltres, per tant, no aneu sols pels carrers. Llavors, després de tot això, sents el buc defensant l'actuació dels Mossos a l'aeroport i perdoneu l'expressió, et cauen els collons al terra, però directament, perquè quan tots hem vist les imatges. Tots tenim amics que tenen les seves carícies sense haver fet absolutament res. I quan parles amb Mossos et diuen que si molts de la Brimo són antiindepes, van amb la bandereta espanyola. Clar, a veure, aquests independentistes els estem donant una porra, els estem donant autoritat i els posem davant de milers d'independentistes i els diem, no, proporcionalitat, sobretot proporcionalitat. A veure, us penseu que la gent és imbècil? Us penseu que la gent és imbècil? Per què no veieu que esteu fent la feina els colonialistes? Sabeu la gent al Twitter anti-indepe que està dient? Està aplaudint els Mossos. I se'n fot de nosaltres perquè diu, mira, ahí tenéis vuestra policia. Si ells ho troben bé, que són anti-indepes, els Mossos estan protegint realment a la gent? President Torra, no faci més el joc als colonitzadors. Ens demana desobediència civil i ens envia una Brimo carregada d'espanyolistes a cascar-nos. Per què no ho veu que els està fent el joc? Si volen cascar la gent, si és la intenció que tenen, els d'allà, que s'embrutin les mans, que els cossos militars de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional que vinguin i que ho facin ells, que no ho facin els Mossos, perquè tot el bon nom i el bon fer que fan els Mossos moltes vegades se'n pot anar en orris i després la gent no confiarà en els Mossos. Vostè fixi's si n'arribem a estar de sotmesos i colonitzats que acceptem i permetem que la Policia Nacional pugui disparar pilotes de goma quan aquí a Catalunya el Parlament les va prohibir. La llei catalana ho prohibeix. I quan se'ls li diu, per la ràdio vaig sentir, escolta, que això sabeu que està prohibit, diu, ja, però això és una llei catalana i nosaltres seguim l'espanyola. I ningú té els collons de dir, però noi, esteu a Catalunya i heu de complir les lleis catalanes. Ningú té els collons de dir això. Per què? Perquè no ens fem respectar. Estem actuant com a súbdits sempre. Clar, llavors com pot demanar desobediència civil i alhora ser tan sumís? L'altre dia el Sanchis li va dir, vostè té el telèfon del Sánchez? I vostè va dir que sí. Va dir, per què no el truca? Va dir, no, és que ahir no m'ha dit res. Bueno, doncs és això, Vostè el que ha de fer és trucar-lo i dir-li, mira, noi, mira, nano, si tu no te sentes a seure per parlar, demanaré a tota la població de Catalunya que s'aturi i faré ingovernable Espanya. Nosaltres patirem, sí, podem patir, però vosaltres caureu. Vosaltres caureu. Perquè Europa el que vol és cobrar, i tant se li en fot si paga Espanya o paga Catalunya. Tard o d'hora, vulguis o no vulguis, t'hauràs de sentar a parlar. Això és el que la gent espera. Que agafem la iniciativa, ens plantem i diguem prou. A veure, pensem una cosa. Qui necessita aquí? Nosaltres necessitem a l'estat espanyol? No. I si no el necessitem, per què som tan sumisos? Perquè tenen la força. Sí, tenen la força. Però, escolteu, si Catalunya s'enfonsa, tindran força ells. Si no poden pagar el deute a Europa, tindran força. Sempre ho dic, però és que és així. Sèneca li va dir al Nerón, el teu poder radica en la meva por. Jo ja no et tinc por, tu ja no tens poder. Realment l'únic que estem fent és autodefensa, estem farts que es consideri violència quan l'únic que estem fent és defensar-nos. Quan no hi ha la policia, no hi ha hagut mai disturbis, no hi ha hagut mai violències. I si estem considerant que això és violència, què estem considerant quan s'està disparant gent per creuar el Mediterrani? No pot més les ganes de canviar la puta societat que la por que tenim a dins del cos. Si poses barricades aguantaràs més temps i més notorietat, més imatge, més fum, que ho vegi el món. No ens podem quedar a casa, és política de la por. Ho hem de fer com a defensa
per tot el que portem aguantant tots aquests anys, que sense fer res ens estan acribillant, doncs hem perdut la por i hem de donar una resposta. No m'agrada que es cremin containers, i molt menys cotxes o mobiliari urbà. No m'agrada de cap manera i no m'agrada cap tipus de violència, ni la proactiva ni la reactiva. Però aquests nanos tenen molta més dignitat i orgull que tots els partits independentistes junts. Moltes gràcies.